I bé, jo crec que podríem parlar més aviat ja de Musa. Musa no us el puc ensenyar més enllà d'això. Val? La portada. Va. Aquesta portada, per si algú s'ho pregunta, l'he fet jo. Amb intel·ligència artificial. Vale, però vaig estar un dia sencer provant i provant i provant. Ja porto anys jugant-hi amb intel·ligències artificials, però és el primer cop que ho utilitzo per a alguna real, diguéssim, que s'acaba plasmant juntament amb 3 o 4 icones de l'altre llibre. I va costar que sortís exactament això, Vaig estar, vamos. Però bé, content. A tothom li agrada, perquè transmet molt, que és una pau serena, a part és molt bonica i està fet com si fos paper i cartró, el material. Llavors, Musa és un text breu, és molt curt, per això no ho he publicat en físic. Això és una cosa que la gent em pregunta, per què no l'has tret en paper? Jo te'l compraria en paper, en digital, que no m'agrada. Ho entenc perfectament, però és que seria una cosa molt breu i no el volia juntar amb altres històries. Per què? Perquè penso que té una identitat pròpia, una autenticitat prou bona com per valdre's per si mateixa aquesta història, i no la vull barrejar amb d'altres. La podia haver juntat aquí? No estaria jo content ni satisfet. Així que Musa és una història pròpia, amb la seva identitat, que ens parla sobre un escriptor. Bueno, d'entrada és un noi, que no sabem que és escriptor. D'entrada és un noi que el divendres havia ballat, ara estem a diumenge, va estar ballant amb una noia, d'ulls grans, de mirada encisadora, de llavis designats per besar, i arriba el diumenge, tot i que van ballar, no s'havien ni tan sols fregat les mans, arriba diumenge i no pot deixar de pensar en ella. Té el cap tota l'estona. Aleshores, què fa? Com que és escriptor, doncs escriu. I d'aquí el títol, no? Perquè gràcies a aquesta noia, o al que li evoca aquesta noia, es posa a escriure què sent, o com podria haver anat la cosa. Primer es posa a escriure com va anar el divendres, però després, com no hi ha més història, perquè no ha passat res més, perquè no l'ha tornat a veure, doncs començarà a ficcionar el que podria passar a partir d'ara. I arriba un punt que diu, ostres, estic molt content d'això que estic escrivint, perquè està molt ben escrit i m'agrada a mi mateix, i l'ego diu, hòstia, això està molt bé, ho ha de llegir l'altra gent. I decideix, quan ja porta 4 capítols escrits seguits, i jo vull que això ho llegeixi la gent i no puc esperar. Però què puc fer? Si ho publico a les meves xarxes socials, ella ho veurà. Pam, què faig? Me la jugo. Me la jugo perquè la possibilitat de que a partir del que va passar divendres, si la torno a veure, pugui arribar a passar alguna cosa, i ara em poso a publicar les coses aquestes que estic escrivint i penso, i que per molt maques que sigui, i ella ho llegeix, potser ho espatllo tot. Però al final diu, va, ho publico. Llavors es posa a publicar per internet el que sent per aquesta noia, però com que no té més història, decideix publicar-ho cada 4 dies i mentrestant farà avançar la trama a la vida real mentre hi parla, mentre provoca situacions, per després poder-les escriure. Aleshores es va retorçant el tema, perquè arriba un punt que no sap si realment li agrada, si ho està fent per ell mateix, si ho està fent perquè li agrada que el llegeixin, si és tot cosa de l'ego, si hi ha una batalla entre amor i ego enorme. Aleshores, per saber com acaba l'heu de llegir, perquè si no ja us explico massa. Com us he dit, és breu, no em puc estendre excessivament, sí que contestaré preguntes, però sense anar molt enllà. I llavors això només val 3 euros, està en digital i prou, es pot trobar a Amazon, i també us he preparat aquí un codi QR que si l'escanegeu us porta per adquirir-lo. Si hi ha algú que paga el Kindle Unlimited, per si fos la casualitat, que és el servei aquest que t'entren quasi tots els llibres digitals, doncs està inclòs. I els altres llibres també, val? Si per casualitat algú vol llegir Et recordaré perquè no el té o el que sigui, l'única manera ara és en digital. Aquesta de Musa té moltes pàgines, és molt llarga? No, és molt curta, són 54 pàgines d'e-book.
Ja. que de Word són 30 pàgines. És molt breu. Són capítols diferenciats. Ah, sí, m'he descuidat d'explicar una cosa de Musa. Són capítols diferenciats per número i cada un té un final amb una mica de preview, o sigui, d'avançament del que passarà al següent capítol, com si fos una sèrie. I al principi de cada capítol hi ha una cançó. Una cançó que t'has de posar de fondo mentre estàs llegint. Te l'has de posar sense passar-te perquè no et desconcentris, però que tant la lletra com el to de la música enganxen completament amb el que està explicant el text. Això en el seu moment ho vaig trobar original, no sé si ho ha fet més gent, imagino que sí, no ho sé, no ho he vist enlloc. Però toques la cançó i et poses a llegir el capítol, quan l'acabes doncs obres la següent cançó, i més com que és amb dispositius digitals tu pots tocar-la i escoltar-la al moment. Bueno. Em preocupa una mica que Spotify a vegades, si no tens el Premium, et pot obrir el que li surti dels deixonses. Però la podeu buscar a YouTube o on sigui, posa el títol de la cançó i a sota l'enllaç. Vull dir que si no s'us obre correctament, doncs es pot buscar. Això. És breu, és molt curt. Que voleu preguntar alguna coseta més? Una curiositat? I si no, doncs ja us dic. Sí? Ha quedat, esteu contents? Si us ha agradat, jo estic content. Doncs anem a fer una copa.